preferiries, ser invisible o poder volar? Volar, perquè tinc la sensació que molta gent vol ser invisible. I llavors seria un caos, perquè ningú es veuria. Saps? Molta gent vol ser invisible. I m'imagino, per exemple, una desfilada de Women's Secret buida, però només se sent. Ups, perdó, sorry, saps? Eich, auc, saps? Molta gent vol ser invisible i em fa molta por això. De fet, m'agradaria poder veure la gent invisible. Aquest seria un bon superpoder. Volar lo suficient com per poder cagar-me sobre un colom. Justícia. Preferiries ser el fill secret de Julio Iglesias o de Salvador Dalí? Hòstia. Jo preferiria ser el fill secret de Salvador Dalí perquè crec que cantaria millor. Cantar bé és un objectiu, almenys no cantar malament. És que, vull dir, pots cantar bé i no ser cantant, però cantar malament i ser cantant, tela. Jo parlo dels fills. No. Se ve que és recesivo, cantar mal, o sigui, cantar bien és recesivo, no sé. Només pots escoltar una cançó la resta de la teva vida. L'Empordà o Despacito? Empordà, vale? No tornis a dir aquesta paraula. Gràcies. Que el teu historial web li arribés a la teva mare o a la teva parella? Ma mare no entendria res. Tots són anglicismes, saps? White, sluts, cum, over, saps? I coses així. Gang, bang, precious, amateur, glory, hall... Ma mare no entendria res, no entendria res. Llavors prefereixo que arribi a l'interès romàntic i així ja sap el que hi ha i no triguem 4 anys a que em deixi perquè ha vist el meu historial, saps? Estar en un fotocall i que se t'escapi un pet o estar-te pixant i no poder anar al lavabo? Jo estic molt a favor dels pets. Un bon pet, amb una bona sonoritat i una olor, diguéssim, coherent amb la sonoritat i amb... Jo crec que sí, jo estic molt a favor, molt a favor. Tenir leds als mugrons o el cul fosforescent com el cap d'un gossiluz? Mira, el cul fluorescent, sí. Va molt bé, quan vas en bici, per la nit, per la carretera. M'imagino en una discoteca, amb culs fluorescents. És divertit, és molt divertit. A més, sabries quan estàs passejant de nit per un bosc i sabries quina zona pots anar a fer bivac i quina zona és de cruising. Durant un any, no tenir penis o no tenir mà? Penis, tio. Però perquè soc un home, no? Aquest no és sí, vale? Soc un home, no? I el penis té molt de pes. Bueno, no tant de pes com m'agradaria, però té molt de pes en la meva vida. El penis mana molt, ha manat molt. Per tant, m'agradaria ser lliure un anyet de penis, ara, saps? Sí, sí, un any sense... És molt pesat. Ja tinc més de 40, llavors ja és com, hòstia, una altra vegada, vols callar? Què preferiries, tenir poder Jedi o totes les figuretes de Star Wars en el seu embalatge original? Poders Jedi. Sí, poders Jedi. Amb els poders Jedi puc tenir les 10 figuretes. Dame les figurites, saps? Puc ser Jedi o Sith, no? Perquè mola més el bàndol de l'imperi, no? No, clar, no, hi ha més que no es negocia amb terroristes. I los rebeldes són terroristes, no es negocia amb terroristes. Són antisistema. Vull dir, els rebels, Star Wars, el que volen és canviar la Constitució sense votar. 3 mesos sol en una illa deserta o amb Javier Cárdenas? Jo m'aniria amb el Javier, a una illa. Perquè algú s'ha de sacrificar per tothom. Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pèl. Mira, m'estic pixant, saps? Dilemes ben negres.